És un concert que vol ser un concert reivindicatiu de la comarca. Aquí tenim amb nosaltres representants dels ajuntaments de la comarca, representants també de la declaració de Lluçà, dels signants de la declaració de Lluçà del 2002. Bé, bona tarda a totes i a tots. Fa molta il·lusió venir aquí a la comarca veïna del Lluçanès. Els campanars han d'existir i tots ens hem de sentir d'on volem ser. Però hi ha coses que no tenen cap sentit fer-la sol, perquè no podem, perquè estem en crisi econòmica, perquè cal ajuntar esforços, perquè cal que tinguem una massa crítica suficient per poder donar millors serveis, perquè ens podem estalviar molts calés i perquè som més eficients. Però això que té sentit comú ho hem de fer de baix a dalt. Hem de ser els ciutadans els que hem de decidir què volem fer i què volem fer amb els veïns. No pot ser que ens vingui algú i ens digui de dalt com ens hem d'organitzar, d'on ens hem de sentir, què hem de ser. Serem el que ens doni la gana. I si volem ser de Prats, serem de Prats. Però coi, si amb els de Sant Feliu podem fer alguna cosa, doncs millor que millor. Perquè si no, en nom d'aquesta crisi mundial que ja, i en aquesta crisi econòmica tan animal que estem patint tots, amb tant d'atur, amb tantes famílies desnonades, amb tanta crisi, amb tantes empreses que tanquen, les coses ja no tornaran a ser mai com abans. Però sí que tenim l'oportunitat de fer-les junts i sent nosaltres el que volem ser. Per això quan parlem de la comarca del Lluçanès o parlem de la comarca del Moianès, que hem fet els tràmits administratius pertinents, per tant, hem reclamat una cosa que volem primer i que a més hi ha una normativa que ens diu com ho hem de fer i que l'hem complert, no s'hi val que ens diguin que no o que és una quimera o que això de les comarques romàntiques no va enlloc. Sabeu com es van fer les comarques a primers del segle XX? Doncs comptaven quanta distància hi havia des del poble fins a la capital amb carro per anar al mercat. Bueno, és que això ja no es fa, per tant ja no cal que seguim amb aquestes idees i aquestes línies. Per tant, jo us animo, si us ve de gust, a seguir reivindicant la comarca del Lluçanès, com nosaltres des del Moianès ho seguim fent. Insisteixo, no perquè sigui una quimera, no perquè sigui el que més ens estimem del món, que també, sinó bàsicament perquè amb aquest context macroeconòmic que tenim, per un cantó, i aquest context brutal de centralització del govern espanyol, ara que tenim l'oportunitat de fer un país nou, ara que tenim l'oportunitat de tirar endavant un nou país on tots ens sentem bé i on tinguem ganes de construir un model diferent, perquè per fer la mateixa traço que és Espanya no cal fer tants viatges, per tant, plantegem quin model social volem, quin model educatiu volem, quin model econòmic volem, quin model industrial volem, quin model per al territori volem. Doncs ara tenim la gran oportunitat i la podem fer des de baix. Per tant, quan reivindiquem el Lluçanès o quan reivindiquem el Moianès, hem d'explicar a tothom i hem de dir tots ben clar que el que no volem és una altra estructura, que el que no volem és que la capital sigui aquí o sigui allà. No n'hi han d'haver de capitals. El que cal és treballar junts, aprofitar sinergies, aprofitar oportunitats i només així ens en podem sortir. Perquè ja veieu que el context és superdur, ho tenen molt clar, volen eliminar els municipis i no volen que no siguem de Prats, no volen que no siguem d'enlloc. I això és una cosa que no ens podem permetre. Jo no m'estenc més, us animo a continuar lluitant, tenim una gran oportunitat al davant, s'ha d'aprovar una llei de governs locals al Parlament de Catalunya, aquesta és la gran opció per poder seguir defensant allò que volem ser i ens organitzarem com vulguem nosaltres, no que ens ho imposin. Vinga, que vagi tot molt bé, força el Lluçanès, força el Moianès i visca Catalunya. De Lluçà que es va llegir fa 12 anys i la primera cosa que em va passar pel cap quan em van dir que havia de llegir un manifest que vam fer fa 12 anys és que, noi, no sé com ho hem fet de malament perquè estem igual que estàvem. I això d'entrada et fa sentir una mica depriment. Però després penses que el que passa sempre quan algú vol canviar una cosa, sempre li diuen o bé que sou massa pocs i no us en sortireu, o bé això és massa difícil, no pot ser, o bé ja us en cansareu. I llavors els de dalt sempre esperen que et cansis i que ho deixis córrer.
això que ara en diuen deixar baixar el suflé. Aquest acte d'avui és una mica, penso jo, per recordar que ni ens n'hem cansat ni ens en pensem cansar amb cap de les coses que volem promoure. I per tant, la gent del Lluçanès continuem, i la del Moianès també, reivindicant la nostra comarca perquè com tothom vol tenir la seva comarca i nosaltres volem tenir la nostra i volem que quan vagin a escola i estudien les comarques de Catalunya estudien també la comarca del Lluçanès. I per molt petita que sigui, això no vol dir que sigui ni millor ni pitjor que una altra. I per tant, encara que siguem pocs i a vegades malavinguts, ens en sortirem amb la comarca. I ara us llegiré la declaració de Lluçà, que fa 12 anys la va llegir algú que ho va fer molt bé, però és això que dèiem, es veu que no ha donat resultat. I ara us encomaneu a mi, doncs, bueno, en fi. L'únic que volia dir és que jo ho llegeixo en nom de, primer de tot, de tota la gent que ho va començar a moure fa molts anys, uns que semblaven uns eixelebrats, i de tota la gent actual i de tots els temps que ha desitjat aquesta comarca, i per tant aquest manifest el llegeixo en nom de tota aquesta gent, de tots nosaltres. I diu: el Lluçanès és comarca. Aquesta afirmació, que darrerament ha obtingut un ampli ressò i suport social, és la constatació d'una realitat, d'un sentiment i d'una pràctica que es desenvolupa naturalment des de fa molts anys en el conjunt de la comarca. Totes les propostes d'ordenació territorial que s'han fet i desfet al llarg de la història han considerat el Lluçanès com una comarca indiscutible, malgrat que els criteris de cada moment han fet que allò que era clar des de bon començament hagi acabat per quedar aparcat per una propera ocasió. Fins i tot una proposta de Constitució catalana dels anys 20, elaborada per Francesc Macià a Amèrica, considerava el Lluçanès com una comarca que havia de formar part, juntament amb les altres, del marc territorial sobre el qual aplicar la legislació catalana. Però des que Catalunya va perdre les llibertats amb el decret de nova planta del 1716, del qual a Prat se'n recorden perfectament, quan es va dissoldre la sotsvegueria del Lluçanès, mai com ara hi havia hagut una expressió tan majoritària, oberta, pública i cohesionada en demanda del reconeixement institucional de la comarca del Lluçanès. Mai com ara hi havia tanta gent d'acord en que el Lluçanès sigui una comarca diferenciada. Mai com ara les institucions, les associacions, les agrupacions polítiques, socials i sindicals i el poble del Lluçanès havia manifestat amb fermesa i claredat aquesta reivindicació. Per tot això, perquè la comarca en tots els seus àmbits s'ha manifestat majoritàriament de forma concreta i consensuada, les persones sotassignades, representants polítics, institucionals i socials del Lluçanès, ens adrecem a la Comissió Parlamentària i al conjunt del Parlament de Catalunya per deixar constància clara de la voluntat explícita del Lluçanès de rebre el reconeixement institucional com a comarca de Catalunya en peu d'igualtat amb la resta de territoris així considerats. Mostrar que el consens social i polític és una realitat en marxa, una realitat que pot donar molts i bons fruits pel futur d'aquesta terra. Demanar que es valori la importància d'escoltar el territori com a garantia de possibilitar la necessària sincronia entre participació i gestió del quefer quotidià. Evidenciar que la voluntat del Lluçanès es manifesta fruit de la necessitat de poder construir el futur en base a la pròpia realitat. Una realitat que no ha d'estar sotmesa a una hipotètica necessitat d'augmentar o no el nombre de comarques de Catalunya. Constatar que el Lluçanès ja ha fet camí en molts terrenys quant a la dinàmica comarcal conjunta, fet que afavoreix en gran mesura la solució a prendre. I finalment, reclamar de comú acord i recollint el sentiment de la gent del Lluçanès el definitiu reconeixement de la comarca del Lluçanès i tot el que això comporta. Lluçanès 5 de juliol de 2002 i 20 no sé quant de juliol de 2013 i tantes vegades com faci falta. I visca el Lluçanès! I estem molt contents de que haguéssiu pensat en nosaltres per compartir esta tarda tan especial. Nosaltres
venim de les Terres de l'Ebre i som un territori que també estem molt acostumats a reivindicar moltes coses, a reivindicar drets, molts de drets, i a defensar el nostre territori. Per tant, us entenem perfectament i per això estem aquí. Vosaltres dieu lo Lluçanès és comarca, les Terres de l'Ebre també diem les Terres de l'Ebre som una vegueria. Per tant, aquí estem. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes del coster, sou més fines que l'auserda. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta em feren vermella. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut caminar ja per la dreta. He hagut d'anar contracorrent perquè jo no sé què passa, que tothom que em ve de cara porta el cap topant a terra. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut sortir al carrer ni treballar el meu ofici fet de ferrer. He hagut en el camp guanyar jornals, així la gent ja no em veia. Jo treballava en la corpella i dintre de tots los mals sé treballar en les dos coses, en lo martell i la corbella. Gairebé no comprenc perquè la gent quan em veia pel carrer em cridava progressista. Jo crec que tot això era promogut pel seu despiste. Pot ser un altre en les meues circumstàncies i hagués canviat de samarreta. Si jo no en tinc per mi i tu no en tens mai prou, va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobro un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. A tu t'emprenya molt que jo tingue mania. Si voleu ser una comarca... La Fera Ferotge. La Fera Ferotge té una història. Veus? S'ha espantat fins al faristol. La Fera Ferotge té una història molt curiosa. L'Ovidi la va fer inspirat en una manifestació d'un 1 de maig dels anys 60. Als anys 60 només havia una tele i era en blanc i negre i explicava el que volia. I normalment parlava del que volia i quan alguna cosa no li convenia no en parlava. Però s'estava anunciant una manifestació de treballadors tan important, que a la tele no li va quedar més remei que parlar-ne. Però clar, ne parlaven d'una manera com espantant a la gent, no?
dient que vindrà una manifestació, que els treballadors sortiran al carrer, però aneu en compte, OCO, com diem nosaltres a les Terres de l'Ebre, OCO, que vol dir alerta, alerta que pot passar qualsevol cosa, pot ser un perill, OCO, els treballadors si surten al carrer el que pot arribar a passar. Tant van espantar la gent que va haver qui va anar al supermercat i va comprar oli, pa, arròs, de tot, com si hagués de vindre una guerra, no? Per tancar-se a casa durant uns dies. Va arribar el 1 de maig i no va passar res. Va ser un exemple, un acte cívic, un exemple de civisme, i així a poc vam anar construint un país millor. Què hi farem? Fins el moment. Avui en dia, encara que hi ha moltes més teles i són en color, també segueixen havent feres ferotges, perquè quan hi ha una cosa que no és políticament correcta o que no interessa, també se segueix anunciant com una fera ferotge. I no posarem exemples. Bé. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tingui cotxe, que fot el camp corrents i se'n vagi a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega, fent ús dels seus poders, de la fera ferotge, deixar-la sense dents. I el que això no compleixca, que no es queixa després, si per culpa la fera el rep algun torment. Jo que no tinc ni casa, ni cotxe ni un carret, em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer. Tremola ni mig mort, ai Déu, redeu la fera, i en veure'm tan fotut em va dir molt planera. Xicot, perquè tremoles, jo no te'n menjaré, i doncs perquè t'escapes del lloc on tens marcat. Jo vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita i necessito espai. Els guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera és defensa, no la deixen parlar. Com són molts i ella sola, no pot i me l'estoven, i emprenyats per la faena a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge ja no ens traurà la son, i gràcies a la força no ha passat res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Au! La collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fill on l'aurora comença, seràs forma en escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tot esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. A la guitarra, al contrabaix, a la producció musical, Quique Pellicer.
Paco Prieto, ganchito. La veu Artur Gallà. Dels temps que em retornaré sempre i en arribar al terme em tornaré. El prec dels vents que em retornava sempre i en arribar al terme em tornaré. El prec dels vents que em retornava sempre i en arribar al terme em tornaré. El prec dels vents que em retornava sempre. Ai, mare, jo no vull ser llaurador. Si no em compren un tractor, ai, mare, que les xiquetes del poble, ai, mare, no em volen veure la mula. No vull fer verema a França. Ai, mare, jo vull treballar a ma terra. Ai, mare, jo vull treballar a ma terra. I si no marxo no em caso. Ai, mare, que les xiquetes fadrines. Ai, mare, no volen xicots en mula. Jo no et puc donar la culpa. Ai, mare, tu pels fills vols lo millor. Ai, mare, tu pels fills vols lo millor. Qui és qui obliga el llaurador? Ai, mare, a deixar sa mare terra. Ai, mare, per ells mil malediccions. Per ells mil malediccions.